Voldria, abans que res, donar-vos la benvinguda a aquest curs d'especialització en correcció de català en què us heu matriculat, ofert per la UIMP i que començarà les seues activitats la pròxima setmana. També voldria aprofitar aquestes paraules preliminars per a manifestar la meva satisfacció per l'alt nombre d'inscrits procedents de tot el domini lingüístic català i per a explicar no sols la finalitat del curs, sinó també el quadre més general en el qual s'emmarca. Efectivament, aquest curs, com també altres que s'imparteixen paral·lelament en la mateixa UIMP, com els cursos d'especialització en correcció d'espanyol, edició de textos medievals, gestió editorial, propietat intel·lectual, entre altres, formen part d'un projecte docent o d'un pla d'estudis més ampli dedicat al món del llibre i l'edició. Durant molts anys, la indústria editorial s'ha basat fonamentalment en l'experiència i la perícia de les persones que s'hi han dedicat, des dels tipògrafs i impressors als dissenyadors, maquetistes, componedors, correctors, comercials i editors. Vull dir que en cap lloc, en cap universitat o centre de formació professional s'ensenya a fer llibres, a editar, a imprimir, a corregir, a ocupar-se de la promoció i la distribució, a vendre, en definitiva, a dirigir una empresa editorial. Eren capacitats que s'adquirien amb la pràctica, com també fins fa ben poc era el cas del periodisme. No existien facultats de periodisme i ciències de la informació o estudis reglats de comunicació, sinó que el periodista es feia en el mateix diari, davant la màquina d'escriure i el telèfon o més tard davant l'ordinador o davant la linotípia. Passava, i malauradament continua passant el mateix, amb l'edició i la producció de llibres, que no s'ensenya a les aules, sinó que durant molt de temps, i encara avui, és un ofici que s'aprèn amb la pràctica al peu del canó. No s'ensenya a fer la compaginació d'un llibre, a corregir un original, en el doble sentit de correcció d'estil i correcció lingüística, ni tampoc a corregir proves, és a dir, a fer una correcció tipogràfica. Com tampoc no s'ensenya a posar preu als llibres, a distribuir-los, a fer-ne la corresponent difusió i promoció en suplements culturals i literaris o en mitjans especialitzats. Només en algunes universitats s'han començat a impartir en els últims anys màsters d'edició per a omplir aquest buit i formar els professionals de l'edició. Entre ells, el màster d'edició ofert per la Universitat de València, juntament amb la Universitat Autònoma de Barcelona i l'Associació Espanyola d'Editorials Universitàries, que vaig codirigir fa uns anys i que està en l'origen dels diversos cursos especialitzats que ara oferim a través de la UIMP. En efecte, moltes de les parts d'aquell màster, que s'impartia de forma presencial en la Fundació ADEIT Universitat Empresa, s'han convertit avui en cursos especialitzats per als estudiants que poden seguir-lo de manera independent i online. Quan dic independent, vull dir que poden haver persones interessades a seguir només un curs, el de propietat intel·lectual o el de correcció de català, i poden haver altres interessades a seguir-los tots i tenir així una formació més completa en el món de l'edició. Però la fórmula de cursos especialitzats, permet segmentar l'ensenyament i adreçar-se de manera individualitzada als qui només s'interessen, almenys de moment, per un sol camp temàtic.
en el nostre cas, la correcció de català. I sobre aquest punt diré dues coses. Una sobre la correcció en el món editorial i l'altra sobre la correcció en general. Mireu, la indústria del llibre està en constant evolució, però segurament no ha viscut cap canvi més gran en els últims 500 anys que el que està vivint en aquests moments, amb la revolució digital. La primera gran revolució, fa més de 1000 anys, va ser la invenció del còdex, és a dir, del llibre en el format que el coneixem avui, perquè abans el llibre tenia forma de rotlle i s'enrotllava i es desenrotllava a mesura que el lector avançava en la lectura, una mica com ara passa amb la pantalla de l'ordinador en la qual puja i baixa el text sense necessitat, almenys tècnica, de canviar de pàgina. El llibre deixà de ser un rotlle, com havia estat en l'antiguitat clàssica, grega i romana, i passà a ser un còdex, és a dir, un volum format per una col·lecció de pàgines en l'edat mitjana. La segona gran revolució va ser la invenció de la impremta de tipus mòbils a mitjan segle XV, la galàxia Gutenberg en la qual hem viscut els últims 5 segles. I la tercera gran revolució ha estat o està sent el llibre electrònic, el llibre digital que està substituint el llibre imprès. Bé, tot això, que naturalment és molt important, no afecta en absolut el llibre, el que entenem com a llibre. Són canvis tècnics, són canvis de format, però que no afecten el fons, que no afecten el llibre. El llibre pot ser manuscrit, com en l'antiguitat i l'edat mitjana, pot ser imprès, com en l'edat moderna i contemporània, o pot ser electrònic o digital, com ho és avui cada vegada més. Però en els 3 casos continua sent un llibre, continua sent un vehicle per a comunicar idees i coneixements, per a crear o transmetre emocions, bellesa, sentiments i, amb independència de les transformacions tecnològiques, hi ha una cosa que no canvia en absolut, l'autoria, la intervenció humana, el capital humà. Naturalment, un llibre necessita un autor, que és qui l'escriu, però també necessita un editor, necessita un corrector, una persona que supervise, que tinga cura de la correcció lingüística i literària del text de l'autor, que no té per què ser un expert en filologia o en lingüística, ni dominar completament una llengua, ni tan sols la seva. Les transformacions tecnològiques estan afectant moltes de les professions tradicionals del món del llibre. Per exemple, la impremta, perquè ja no tots els llibres s'imprimeixen. Poden tenir els llibres només una versió electrònica o digital, però si les transformacions afecten la impremta, no afecten la tipografia, perquè l'escriptura continua expressant-se en signes tipogràfics, en lletres, en caràcters, que cal seguir renovant i millorant. Per tant, la tipografia no s'ha vist substituïda o desplaçada per l'edició electrònica. També les lletres de l'ordinador són lletres. Tampoc s'ha vist afectada la part comercial i de màrqueting, perquè cal seguir distribuint, difonent, promocionant i venent els llibres. Pot ser en unes altres plataformes, com ara les llibreries virtuals, tipus Amazon o similars, que canvien el suport, però no el fons, no la intenció. I el mateix cal dir de la correcció. La correcció no sols continua sent necessària, sinó que continua sent el cor de l'edició. Les millors edicions o les millors editorials són les que més atenció presten a la correcció.
Naturalment que cal comptar amb bons autors i bons títols, però de res o de molt poc ens serveix si aquestes obres mestres després són publicades plenes de faltes d'ortografia, de sintaxi o d'impremta, o d'errors de traducció. Algú ha de curar per la perfecta edició d'un llibre, per una impecable correcció, i aquest algú és el corrector. Ser editor vol dir, a més de saber triar autors i títols, publicar llibres impecables des del punt de vista de la correcció formal, de la correcció lingüística i tipogràfica. I això no té res a veure amb les innovacions tecnològiques i sí, i molt, amb el capital humà, amb la formació intel·lectual i tècnica dels editors. Durant molts anys, 13, he estat director d'una editorial universitària, les publicacions de la Universitat de València, i sempre he prestat una atenció particular a la correcció dels llibres. Altres editors o altres directors d'editorials pensaven i pensen que és una tasca prescindible perquè és molt cara, efectivament, cal pagar molt bé als bons correctors perquè la seva feina és cardinal, en ella es basa, en última instància, el prestigi d'una editorial, i perquè, també, diuen, no cal. No cal, primer, perquè si els autors són professors universitaris, ja saben escriure bé i lliuraran el text en perfecte estat, sense faltes d'ortografia, ni de sintaxi, ni de sentit. I en segon lloc, perquè si no és així, si lliuren un text en males condicions, la culpa serà de l'autor i no de l'editorial, i així ho entendrà també el lector. I crec que s'equivoquen, que no és així, que ni els autors, per molt professors universitaris que siguen, lliuraran sempre un text impecable, sense faltes, ni la publicació d'un llibre ple de rates afectarà només el prestigi de l'autor i no el de l'editor. Al contrari, crec que el primer responsable d'un mal llibre, d'un llibre mal publicat, és l'editor, que és qui l'ha triat i qui l'ha editat, qui l'ha publicat. I si això és vàlid en general, encara ho és més per a la correcció de català en particular. El català és una llengua que només des de fa poc ha tornat a tenir una gran visibilitat pública i un ensenyament escolar. Molta gent l'hem après a casa, quan a l'escola estava prohibit o almenys estava exclòs de les aules, o hi hem accedit d'una forma extraacadèmica. En els últims 30-35 anys, des de la transició democràtica, el català ha fet un gran pas en entrar als currícula escolars i avui hi ha molta més gent que no sols el parla i el llegeix, sinó que és capaç d'escriure'l correctament. Però també és cert que no tot el món, fins i tot els qui l'empren tots els dies, sap escriure'l correctament. Si això passa amb l'anglès, el francès o el castellà, no és estrany que passi també amb una llengua que ha estat fins fa poc marginada de l'escola i fins i tot de la cultura literària, com és el cas del català. Per tant, la correcció de català és una formació necessària, com ho és també la correcció de castellà, d'anglès o de llatí, segons l'edició, a l'hora de publicar textos, ja siga en el món de l'edició, del periodisme o de la comunicació en general. I és amb aquesta intenció que hem organitzat i que us oferim aquest curs d'especialització en correcció de català. Un curs que ofereix la formació necessària per a poder encarar de manera professional tota classe de treballs relacionats amb la correcció lingüística i tipogràfica d'un text,
qualsevol que siguin les seues característiques. S'ha concebut, tenint en compte aquesta marcada orientació professional, i els materials formatius també responen a aquesta finalitat. Els universitaris adscrits a qualsevol carrera universitària vinculada amb les humanitats solen pensar el seu futur professional associat amb l'ensenyament. No obstant això, aquests estudis, si es complementen amb cursos com els que ací presentem, poden contribuir d'una manera molt efectiva a la seva inserció en l'àmbit professional, per exemple, el de l'edició. Aquest curs podria suposar una rendibilitat afegida per a graduats en altres àrees de coneixement, com per exemple periodisme, ADE, sociologia, biblioteconomia i documentació, etc. No vull estendre'm ja molt més perquè serà el professor Víctor Xarcavins, un reconegut professional en la matèria, qui us parlarà de manera més concreta del curs, la seva estructura, el model lingüístic, etc. Només dir-vos que el curs ha estat pensat per a persones de molt diverses procedències dins de l'àmbit lingüístic català, de manera que els estudiants puguen consolidar uns coneixements que els permeten defensar-se en una plaça de treball tant a València com a Barcelona o Mallorca. El català que s'utilitza en el curs és un català estàndard, vàlid en qualsevol àrea del domini lingüístic i per a nosaltres no deixa de ser una satisfacció afegida oferir aquest curs de correcció de català des de València. Res més, sinó desitjar-vos un bon curs, dir-vos que esteu en les millors mans, les del professor Víctor Xarcavins, un professional amb una sòlida formació i una gran trajectòria en el sector, insistir-vos en la necessitat de seguir puntualment les lliçons i de fer els exercicis, ja que l'èxit del curs dependrà en bona mesura del grau d'implicació i de l'atenció que hi poseu i, naturalment, recordar-vos que estic a la vostra disposició per a qualsevol cosa, dubte, problema o suggeriment de millora. Moltes gràcies. Gràcies, Antoni. Abans de començar, voldria agrair a la Universitat Internacional Menéndez Pelayo i especialment a la direcció de la seu a València, moltes gràcies a Agustín Domingo Moratalla, pel fet d'haver acollit aquest curs d'especialització de postgrau en correcció de català. Em consten, personalment, les facilitats oferides per aquesta institució i l'interès mostrat per poder-lo oferir, sobretot gràcies a l'obstinació del professor Guillermo Quintàs i la complicitat de Joan Carles Girbès, secretari del curs, i del seu director, el catedràtic Antoni Furió. Els tres, des dels seus respectius àmbits acadèmics i laborals, són plenament conscients de la importància que tenen els correctors de textos en el procés de l'edició i en la qualitat final del producte editat. La que ara presentem és la segona edició d'aquest curs, però és la primera en línia. El nostre postgrau d'especialització en correcció de català s'afegeix a la família de cursos relacionats amb l'edició i les indústries culturals que s'agrupen en la càtedra d'edició Arnau Guillem de Brocat. Aquest postgrau naix amb l'objectiu d'especialitzar el treball de la correcció de textos, ja que, a pesar que es pot pensar que qualsevol persona amb coneixements de llengua o amb una sòlida formació humanística o fins i tot amb estudis de filologia pot estar preparada per exercir de corrector de textos, el ben cert és que cal una formació específica. Sovint, aquests coneixements s'adquireixen de manera autodidacta i voluntariosa, ja que aquest aspecte de la llengua, relacionat especialment amb el món de l'edició, però no solament amb aquest, té ben poques ofertes acadèmiques que oferisquen una formació en aquesta àrea. Aquest buit és el que volen contribuir precisament a omplir amb el curs d'especialització de postgrau en correcció de català. Primer de tot, i per delimitar el curs, cal dir que aquest no és un taller de gramàtica, ni tampoc un curs d'escriptura. Aplicarem i comentarem la normativa acadèmica, evidentment. Entenem com a normativa aquella emanada de les institucions normatives reconegudes en el nostre àmbit lingüístic. És a dir, seguirem les normes de l'Institut d'Estudis Catalans
però també farem esment a les establides per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Oferirem pautes perquè detecteu de manera ràpida les errates i incorreccions dels textos. Aprendreu a intervenir-hi de manera eficaç, però subtil alhora, ja que no hem d'oblidar mai que som correctors i no coautors dels textos. I, sobretot, donarem orientacions a l'hora de prendre decisions pel que fa a la unificació de criteris, possiblement una de les tasques més complicades de la figura del corrector. En definitiva, la pretensió d'aquest curs és oferir la formació necessària per a poder encarar de manera professional tota classe de treballs relacionats amb la correcció lingüística i tipogràfica d'un text, qualsevol que siguen les seues característiques. S'ha concebut, per tant, tenint en compte aquest marcat vessant professional i els principals objectius que pretenem assolir són conèixer i aplicar els principals criteris de correcció d'estil i tipogràfics, conèixer i aplicar les normes de composició d'una publicació, conèixer i aplicar de forma actualitzada les normes gramaticals tenint en compte la variació lingüística, conèixer les diferents fases del procés d'edició d'una publicació, establir i aplicar els criteris d'intervenció en els textos i, finalment, aplicar correctament l'estil editorial marcat prèviament, les pautes o llibres d'estil. Vull aprofitar aquest joc per comentar que el model lingüístic que usaré en el curs i en la comunicació amb l'alumnat serà l'utilitzat per les universitats valencianes, validat per l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i, concretament, l'usat pel Servei de Política Lingüística de la Universitat de València. Aquest model coincideix, tret d'alguns aspectes concrets com ara l'ús de l'accentuació general, amb el que recull la Guia d'Usos Lingüístics referendada per l'Institut Interuniversitari. Obra de referència a les universitats valencianes. Entenem que la diversitat de procedències de les persones inscrites en el curs ens havia de fer optar per un model únic de comunicació i relació amb elles. L'equip tècnic i docent responsable del curs ens hem decantat per emprar el model universitari valencià, un model culte i digne, les divergències del qual respecte del català estàndard del Principat, per posar un exemple, són mínimes i fàcilment assumibles per qualsevol alumne del domini lingüístic. Òbviament, cada alumne podrà usar l'estàndard que consideri oportú en les seves comunicacions i treballs per al curs. En l'apartat pràctic, i sempre que la plataforma informàtica ho permeta, els exercicis tindran en compte les possibles i variades solucions. En cas que no sigui possible oferir diverses opcions correctes, s'hi indicaran o s'hi oferiran les alternatives en el fòrum del curs. Ara explicaré l'estructura del curs. Emprarem, per a una comprensió millor, la plataforma del campus virtual de la universitat. El curs es divideix en 6 unitats. En la unitat 1, la correcció, tractarem aspectes com la figura i les funcions del corrector, tipus de correcció, els signes de correcció, els manuals d'estil, la metodologia de treball i les parts del llibre, ja que, encara que és cert que els correctors de textos i assessors lingüístics no només es mouen en l'àmbit editorial, no és menys cert que l'ofici de corrector de textos està íntimament lligat a l'edició física de llibres. En la unitat 2, convencions ortotipogràfiques, la dediquem a aprofundir en aspectes convencionals que qualsevol corrector ha de conèixer, els tipus de lletra, els signes de puntuació i altres signes gràfics, l'ús de majúscules i minúscules, les abreviacions, els nombres i números i les citacions, notes, referències bibliogràfiques i el tractament de la bibliografia, com podeu observar en la web. La unitat 3, aspectes ortogràfics i gramaticals, és la més extensa. Hem de comentar que aquesta unitat no pretén ser una revisió exhaustiva dels aspectes ortogràfics i gramaticals de cada apartat tractat, encara que en alguns casos sí que es recorda més profusament la normativa. Per a això hi ha les gramàtiques i els compendis. La nostra intenció en aquesta unitat és tractar aquells aspectes que poden plantejar dubtes i que cal que el corrector tinga presents a l'hora d'enfrontar-se als textos. Comprendrà des dels signes diacrítics auxiliars, les variants formals, el gènere i el nombre, numerals, pronoms, fins a la morfologia verbal i la sintaxi verbal, o les dissemblances en la tonicitat i les veus biaccentuals. Les unitats 4, 5 i 6, per la seva part, tindran una extensió molt menor. En la unitat 4
l'estil, tractarem alguns aspectes problemàtics pel que fa a la sintaxi i la morfologia. La unitat 5 la dedicarem a comentar aspectes relacionats amb el lèxic. Finalment, en la unitat 6, onomàstica, oferirem succintament algunes qüestions sobre el tractament de la toponímia i l'antroponímia en els textos. Cadascuna de les unitats consta bàsicament de blocs teòrics d'aspectes específics, una o més lectures relacionades amb la matèria tractada en la unitat que ens serviran per aprofundir coneixements o com a element de debat en els fòrums. Optativament, també pot haver-hi documents annexos per ampliar informació. També trobarem treballs. Aquests treballs serviran de reforç dels coneixements adquirits i de preparació de l'avaluació final del curs i tindran un pes considerable en la nota final. Consistiran en la correcció dels textos proposats que seran de diverses tipologies, periodístics, divulgatius, publicitaris, bibliografia i, evidentment, literaris. Finalment, hi haurà els exàmens. A cada agrupació de blocs teòrics li correspondrà un examen, que s'haurà de superar almenys amb un 6 perquè fas a mitjana amb la resta d'exàmens i treballs del curs. Respecte als exàmens, que tindran un temps màxim fixat per poder-se fer una vegada l'alumne l'òbriga, vull comentar-vos, encara que ho advertirem també en els fòrums, que haureu d'anar molt alerta, llegir molt bé els enunciats i fixar-vos en la classe de resposta demanada. Marcar una opció, marcar-ne diverses, arrossegar una única opció fins a un 8. Finalment, el curs es tancarà amb una avaluació final que comprendrà aspectes de tot el temari. Cada unitat té un fòrum específic en què es podran ampliar aspectes teòrics, comentar les lectures o plantejar altres qüestions. Com podeu observar, aquest postgrau té una orientació eminentment pràctica en què la vostra implicació, disponibilitat i esforç seran fonamentals a l'hora d'assimilar els continguts treballats en el curs. En trobareu a la vostra completa disposició per comentar i resoldre qualsevol dubte que tingueu relacionat amb la matèria o amb la dinàmica i funcionament del curs. Desitge, tot l'equip desitja, que el curs que posem al vostre abast complisca les vostres expectatives i responga a les vostres necessitats. Moltes gràcies i treball.